Hola, bon dia. Avui volia parlar, perdoneu-me, no Mateu, sobre una cosa superrecurrent, que és el capitalisme i en aquest cas una aplicació o una cara que té el capitalisme en el sector de la moda. No sóc un expert de moda, ¿vale? Ni de res, o sigui, sempre vestiré fatal amb els canons de bellesa actuals. Però, bueno, vull explicar-vos 4 coses que he buscat, que he après i també que m'han demanat que expliqui. Segons el meu criteri, l'empresa, la indústria de la moda, ho podríem classificar en 3 parts, no? La primera seria el cultiu. En general, el cultiu de cotó, que sempre busca el màxim benefici econòmic, buscant augmentar la producció, reduir costos, aplicant agricultura intensiva, productes químics. També aquí entra llavors modificades genèticament de Monsanto. Monsanto estan tots els fregaus. I això, un cultiu que no és sostenible, ni per les persones ni per al planeta. El segon apartat vindria com el confeccionament. Quan tu ja tens un producte que és el cotó i l'has de confeccionar, aquí hi ha un altre problema. Perquè si sí que veiem que abans es confeccionava als països com desenvolupats o on radicaven les empreses, això ha canviat i hi ha hagut una cosa que es diu la deslocalització, que fa que la producció passi a països o de tercer món, en vies de desenvolupament, subdesenvolupats, on els drets i els deures de les persones són més reduïts. El que es busca tot el rato és el benefici màxim. Llavors és reduir costos perquè allà els sous són més baixos, els drets dels treballadors són més baixos i en cap cas les empreses busquen pujar aquells sous, equiparar-los amb els d'aquí, podríem dir, i igualar el dret, perquè en tot cas busquen com nodrir-se d'aquesta desigualtat que hi ha. Per últim és el consum, que això ja radica en les nostres persones. Des de les empreses, òbviament, s'ha creat una idea de consumisme, s'ha buscat com crear aquest consum, crear la necessitat aquesta de que nosaltres consumim perquè hi hagi un cicle de consum. També s'han creat temporades, s'han creat modes, canons de bellesa, moltes merdes al voltant d'això. Podríem fer un símil amb productes tecnològics en el sentit de la meva roba, quan jo no està de moda, és obsolescència programada. Ja no serveix. Des del mercat, des del món, em diuen, ei, canvia de roba i has de consumir un altre cop, cosa que també dificulta a vegades la reutilització. La indústria de la moda és una indústria molt gran, genera 3 bilions de beneficis a l'any, és bastant, la veritat. A veure, i què podem fer nosaltres com a consumidors davant d'aquesta injustícia enorme? Doncs primer podríem canviar el sistema econòmic, ergo canviar el capitalisme. Podem intentar viure en aquest sistema econòmic intentant canviar petites peces, no sé fins a quin punt podria funcionar, però ara mateix el que podem fer és un consum responsable, un comerç just, que diguem, no? Hem d'intentar pagar el que es mereixen les coses. I si una cosa val més diners, doncs hem de pagar més diners. Perquè si no, sovint, quan paguem menys diners del que costa, algun procés, alguna part de la producció no arriben aquests diners. I normalment són els que tenen, que ho estan passant pitjor, els que tenen menys drets. I en aquest cas serien com els productors textils, els que confeccionen, potser, els que tenen el camp, no pas el Tito ricachón que compra el cotó, fa que alguns el teixeixin i ell el ven a les seves tendes, àlies Zara. I una cosa que podem fer per tenir comerç just és consumir o ajudar a marques que promulguen aquest comerç just. I una, per exemple, seria Aglaia a Barcelona. Aglaia és una deessa grega de la creativitat. Això indiferent, ¿vale? El sí de l'empresa és agafo un tèxtil que potser podria anar a la basura, no? L'agafo, el reutilitzo i persones que la societat a vegades deixa de banda. Tot això ho ajuntem i creem un producte reutilitzable que no va aquí amb els canons de bellesa actuals ni amb les temporades, doncs obtenim una empresa que promulga aquestes coses, no? Que intenta crear un treball digne, intenta crear producte reutilitzable, de proximitat, sostenible. I la meva humil feina, com a el que sigui que estic fent, doncs és ajudar aquestes empreses, ajudar a la gent o ajudar persones que per mi fan coses bones pel planeta. I això és una cosa bona. Us animo a tots i a totes a visitar la seva pàgina web, a consumir els seus productes o a fer el que vulgueu fer. I moltes gràcies per escoltar-me a totes. Gràcies.